Senyor Font. Sí, gràcies, senyor alcalde. A veure, el debat que s'ha portat, nosaltres votarem també a favor. El debat que s'ha portat aquí és una mica, estem totalment d'acord amb tot el que han dit els grups, però jo crec que hem d'anar una mica més enllà. Nosaltres a la comissió que es va fer ja informativa del 26 del 6 del 25 vam incidir molt en el tema de l'espai públic, que ja els vam dir l'altre dia que veiem que ha quedat una mica en aquest pla, una mica parlem molt de planificació urbana, tot això, però ens agradaria que sortís la paraula espai públic. Per què ho dic? Perquè, com hem vist avui, quan ha vingut la gent a l'audiència a parlar dels problemes que tenia, tot ho basem amb l'incivisme, amb el civisme i en fer callar la gent, que la gent calli, que no faci remor i si no ho fan bé doncs els posem una multa, els condolem d'aquesta manera. Però podem jugar molt amb l'espai públic. Jo crec que aquí no hi juguem. Per què ho dic? Podem jugar amb l'espai públic amb el tema del tipus de paviment que posem. Senyora Moreno ha dit que un dels principals és la mobilitat al trànsit. Estudiem quins paviments posem a la ciutat i podem evitar sorolls. Podem treballar molt amb el tema d'infraestructura verda, amb dissenyar places amb molts més arbres que amortiguen molt més el tema del soroll. Podem, per exemple, mirar el que posem als carrers de Mataró. Per exemple, jo quan pujo per aquí sempre em poso molt nerviós amb aquestes pantalles informatives que hi ha electròniques que fan una remor, no sé si us doneu compte, que estàs aquí al costat de l'Ajuntament, arribes més amunt i encara fan remor. Tot això és ordenança del passeig urbà, senyora Ruiz, que encara ens la deu. L'ordenança del passeig urbà, tot això ho podíem controlar aquí. També, només és això, també llavors hi ha una altra part que és totes les activitats lúdiques que creiem que no estan del tot desenvolupades i que són problemes que hem de començar a tractar, a veure com ho fem. El soroll de les terrasses, dels bars, tot això, com ho fem? És un sistema difícil però li hem de posar mà aquí. Creiem que s'ha d'apretar per aquí també. Totes les queixes que tenim dels concerts de les Santes, que fem amb les Santes, parlant amb el responsable de seguretat, el senyor Diego. La pregunta era, heu fet mesures dels actes de les Santes, heu fet sonometries per poder controlar tot això? Llavors aquí nosaltres, com sempre, anem a passar a les propostes, a les solucions. Llavors una primera proposta que els hi fem, que ens agradaria que s'incloés un pla de sonometries de la ciutat, que tots aquests actes públics féssim una sonometria certificada per una empresa i sapiguéssim els decibels i com podem fer-ho. No es tracta de moderar només el que és el so, menys decibels. Podem treballar amb temes més passius, pot treballar amb pantalles acústiques, ja els vam proposar, tot això ho tindrien que mirar. També ens agradaria l'equip d'inspectors que ha sortit del pacte bilateral, si els podem formar més en temes de sorolls, poden estar molt més formats i augmentar aquest número d'inspectors perquè en 2 o 3 no fem res. Vull dir que podíem posar a treballar aquesta gent aquí. I llavors no oblidem que tenim un element molt important de treballar durant aquests 4 anys, que aquest pla s'ha d'aprovar cada 4 anys, que és l'ordenança de civisme, que tot això, moltes coses les podem fer a través de l'ordenança de civisme. Només res més. Pensin en l'espai públic, perquè en l'espai públic podem fer moltes coses a part de corregir les conductes incíviques. Gràcies.